Creu Roja de Menorca, a través de les seves oficines, en aquests moments està ajudant a més de 700 famílies. En aquest moment repartim 90 canastes de producte de Menorca que ens ha cedit la Fundació Sa Nostra en la col·laboració de la Cooperativa del Camp. És un afegit en aquests productes que estem repartint i té la virtut de donar sortida també a productes que produïm a la nostra illa.